Amb la celebració de la segona pujada de Guardiola al Campionat Català de Muntanya enfila la seva recta final. La prova, organitzada pels Amics del Motor d'Avià, es va disputar en un tram de 4,3 quilòmetres entre Guardiola i Sant Julià de Cerdanyola, que va aplegar bon nombre d'aficionats a les pujades en costa. El guanyador de la cinquena cita de la temporada va ser Francesc Montner, que amb el seu Demon Car va disparat cap al títol. Montner compta per victòries les seves participacions al Català de Muntanya i a Guardiola va marcar els millors temps, tant a la primera mànega com a la segona. Bueno, aquesta d'avui, el primer tram és bastant ràpid, amb moltes pelles, és recta pella, i el tram de dalt és més tècnic, però també molt ràpid i molt perillós. Ha sigut una pujada molt maca. L'any passat ja l'havíem fet, era maca, però amb això que l'hem fet avui ha sigut espectacular. Sortir d'aquí al poble i arribar dintre del poble era molt maco, molt maco. Una pujada molt maca, molt maca. La segona posició va ser per Jordi Galofré, que als comandaments d'un Speedcar GT1000 va marcar el seu millor temps en la segona mànega, a 6 dècimes del guanyador. El segon lloc permetrà a Galofré escalar posicions en la classificació provisional del campionat, quan encara resten 2 curses per disputar-se. Bueno, avui hem tingut un dia molt bo. Tot ha sigut començar i no veure massa clar, semblava que no tinguéssim el dia. Però bueno, al final hem anat millorant, pujada a pujada, hem baixat uns 17 segons, em sembla, des de la primera entreno. I bueno, al final hem pogut lluitar amb en Xifrés i el Montner i l'Esteve Torrents sense cap tipus de problema que tinguéssim cap. Com sempre hi havia alguna vegada que algú tenia problemes i la mar de bé. Molt content perquè la veritat és que no m'ho esperava, no m'ho esperava. El tercer calaix del podi el va ocupar Cristian Xifrés, també amb un Speedcar GT1000. Xifrés va pràcticament calcar els temps a les 2 mànegues. La millor, la segona, en què va fer el tercer millor registre del dia a 2,1 segons del vencedor. Bueno, bé, la cursa estrenàvem una mica de novetats amb el tema del sistema per canviar sense aixecar el peu del gas, que és el que ens venia fallant les 3 últimes curses. Ha anat molt bé, el cotxe ha anat perfecte. L'únic que l'última he fet jo un petit fallo i ja no m'ha permès baixar una mica més el temps, però de totes maneres no sé si haguéssim pogut estar amb els de davant perquè han anat molt ràpids. El Jordi i el Francesc han corregut molt avui. Però bé, en general contents perquè ja tenim un cotxe que, com a mínim, si ell ho pot donar tot, ara només falto jo, i quan les dues coses s'ajuntin, a passar-ho bé. Gerard de la Casa, amb el seu Seat Córdoba World Rally Car, va ser el primer en la classificació de turismes i 5è en la general del dia. De la Casa, líder provisional del campionat, va marcar el millor temps en la segona pujada. Era una pujada una mica tècnica, amb molta paella, molt lenta, i la tracció a les 4 rodes ens ha ajudat una mica. Sí, el dematí patinava una mica i conforme s'ha anat assecant el terra, el grip era millor. El segon lloc entre els turismes va ser per a Joan Salvans, que amb el BMW M3 va acabar 6è en la general de la cursa. Les primeres passades, com us deia pel fred, el terreny estava molt deslliçant, patinava molt, però ara hem disfrutat molt perquè, a més, des de l'any passat han posat aquí quitre nou i s'aguantava molt bé i hem pogut córrer fantàsticament bé. El cotxe ens ha funcionat de meravella, les 2 passades hem fet els mateixos temps, quasi bé clavat, i això és una demostració que no podem o no sabem anar més ràpid. En Gerard està molt fort, tot i que anem baixant els temps cada any, però costa estar al nivell seu. Però molt contents, ja dic, i esperar la pròxima Sant Feliu, i que esperem, no sé si és l'última o no ja del campionat, i esperem l'any que ve poder tornar-hi. Jesús Borrelles, amb un Mitsubishi Lancer Evo 7, va ser el tercer en turismes, 9è en la general. El trofeu Propulsió se'l va endur Joan Carrés, 17è a la classificació general, al volant del seu BMW 320 E30. I entre els cotxes de regularitat esport,
El BMW 2.4 de Lluís Teixidor va ser el més regular després de completar el recorregut cometent només 12 punts de penalització en tota la prova. Albert Casaponsa amb un Alfa Romeo Giulia S 1.6 va finalitzar la prova segon, amb 38 punts de penalització, i Josep Alonso amb un Seat 124 FL 1800 va ser tercer amb 594 punts, els mateixos que Dani Rabaneda, que pilotava un BMW 325 E30. La següent carrera del calendari català de muntanya serà la 7a pujada a Marganell, prevista pel 20 d'octubre.